Movem Tortosa, el principal grup de l'oposició de l'Ajuntament, ha demanat la dimissió del govern del consistori. El partit d'Esquerres ha denunciat la tala d'arbres, diuen indiscriminada, que s'ha produït els últims dies a l'avinguda Cristòfol Colom de Ferreries. I davant de les malifetes i de la mala gestió, que crec que és evident, no?, per al conjunt de la ciutadania, avui, com a primer grup de l'oposició, el que fem és demanar la dimissió tant de l'alcaldessa com del senyor Enric Roig, i específicament del senyor Enric Roig per la seva incoherència en tot el que ha denunciat durant tots aquests últims anys i en tot el que està fent ara ell, que també és responsable en aquest govern municipal. D'altra banda, des de Movent també han denunciat els constants sobrecostos i retards que hi ha en les obres públiques de Tortosa, com per exemple les de la plaça de la Catedral, que s'haurien d'haver acabat l'estiu del 2019 i que després de la nova adjudicació que es va fer l'estiu passat s'acabaran el 2021 i que tindran un cost d'1.400.000 euros. Denunciar públicament la mala gestió, el fet de que no s'estiguen complint sistemàticament els terminis de totes aquestes obres a la nostra ciutat, qual cosa entenem una vegada més que estem davant d'un menyspreu cap a l'oposició, un menyspreu cap a la majoria dels tortosins i tortosines. Les obres del pont de l'Estat, que van tenir un sobrecost d'un 42%, les del balneari del Porcar, que estan aturades, o les del barri del Castell, han estat altres actuacions que han denunciat des de la formació.